Avui veurem com podem interpretar l'última cançó de l'Aurora, Your Blood, des de la física. Aquesta cançó insisteix en que tu, jo i tots som pols. Què pot dir-nos la física sobre això? Resulta que a part de la pols que s'acumula a les nostres cases quan no netegem, existeix un altre tipus de pols a l'univers, la pols còsmica. Es tracta de grans de matèria que mesuren menys de 100 micròmetres i que omplen l'espai entre galàxies, estrelles, planetes, estan per tot arreu. Però què té a veure tot això amb nosaltres? Doncs bé, la pols còsmica és un ingredient essencial per a la formació d'estrelles. De fet, fa més de 4.500 milions d'anys, un núvol de gas i pols còsmica va començar a aglutinar-se i a rotar cada cop més, degut a la força gravitatòria que atria totes les partícules entre si. La pressió i la temperatura en el centre augmentaven. Va començar a produir-se la fusió nuclear, cosa que va alliberar una gran quantitat d'energia, fins que finalment va néixer el nostre Sol. Aquesta estrella va acumular el 99% de la matèria disponible. La resta es van organitzant al seu voltant, agrupant-se fins formar la Terra i la resta de planetes del sistema solar. En definitiva, l'Aurora tenia raó. La nostra llar i, en conseqüència, nosaltres mateixos, vam ser creats a partir de la pols còsmica.